En el ple del Consell Comarcal del Solsonès celebrat aquest dimecres, el govern va defensar la gestió en la vacunació del gerent del centre sanitari, mentre que l'oposició va criticar la falta d'informació en el procés. La sessió plenària es va allargar una hora i va generar una gran expectació, ja que es va detallar el pla de vacunació del centre sanitari del Solsonès després de la polèmica generada per la vacunació contra la Covid per part del gerent del centre sanitari del Solsonès, que també és gerent del Consell Comarcal. El secretari de l'ENS va aclarir que des del Departament de Salut s'indicava vacunar a tot el personal del centre sanitari, ja fos personal mèdic o d'infermeria, així com els no sanitaris. És per això que el vicepresident de l'ENS comarcal i portaveu del grup d'Esquerra Republicana, Marc Casabosc, va aclarir que es tracta de la vacunació del gerent del centre sanitari, no pas del gerent del Consell Comarcal, defensant que es fa referència a una qüestió mèdica, en la qual hi tenia tot el dret i que en cap cas és una qüestió política. L'aclariment és que qui es podia vacunar, si volia, era el gerent del centre sanitari del Solsonès, no el gerent del Consell Comarcal del Solsonès. I s'han barrejat les coses, intencionadament o no, però s'han barrejat. I em sembla que és important fer l'aclariment. I que també a tothom, des de casa, li quedi molt clar. Qui es podia vacunar, si volia, era el gerent del centre sanitari del Solsonès. Aquí al Consell Comarcal no hi pinta res amb aquesta història. Val? Des de l'oposició, però, es va acusar el govern del Consell Comarcal de falta de transparència. Hem criticat i critiquem aquesta falta de transparència, aquesta falta d'opacitat que s'ha tingut per part del govern d'aquest Consell Comarcal de donar informació en primer lloc als grups, als diferents grups de l'oposició i també a la ciutadania, principalment a la ciutadania, que són els primers que ho pateixen, els primers que es neguitegen, necessitaven aquestes explicacions i s'haurien d'haver donat en un primer moment. Per això, sempre criticant aquesta falta de transparència i aquesta falta i aquesta opacitat en tota la informació que es trasllada quan és demanada. Com he dit, no entrem en el debat ja de la legalitat o de les normes, però sí que entenem que es tracta d'una gerència que reuneix unes característiques o unes condicions molt concretes i específiques. Acudeix al centre sanitari de forma molt periòdica, té la possibilitat de fer teletreball, no és una persona de risc. Entenem que hi ha altres persones que sí que es troben en primera línia. El portaveu de l'agrupació de lectors independents del Solsonès, Joan Solà, a més, demana que el gerent posi el seu càrrec a disposició del ple.